Són ara les 10 minuts que falten perquè siguin les 9 del matí. Saludem ja en aquesta taula avui el Vicenç Villatoro, Juanjo López Burniol, Rafael Vilasan Juan, David Miró, uh -huh. Xevi Xirgo i, com deia, incorporem el, el Vidal Folc que té llibre acabat de sortir. Bon dia a tots i gràcies per venir. Bon dia. bon dia. Estarem amb un ull molt pendent avui el que passi a Montjuïc, perquè dèiem en començar que 24 hores després, pràcticament, que ahir, eh, per entendre'n, situessin en una, nova, en una nova etapa, tornaran a coincidir gairebé tots els actors implicats en dos escenaris. Un és a primera hora, de fet, des de les 6 del matí, aquest a castell de Montjuïc, en aquest 74è aniversari de l'afusellament del president Companys. Després hi ha Parlament, hi ha sessió de control, per tant, entenem que avui aquest tema també planarà sobre la sessió que tingui lloc a la cambra catalana. Però per obrir foc, eh, m'agradaria que tots responguéssiu a la, a la pregunta que plantegem avui als espectadors i que poden respondre a través del telèfon i de les xarxes socials, però volem escoltar la vostra opinió, òbviament, aquí en directe. Què us sembla la nova proposta de consulta del nou N? Qui comença? A veure, a veure. No, precisament per dir que encara no em sembla gaire res. És a dir, eh, això és un invent. És un invent. I és un invent que, eh, que s'ha d'anar definint i que també es definirà per la seva definició i per les reaccions que provoqui. És a dir, la, les reaccions modifiquen l'invent. Uh -huh. uh, els invents mm, són estranys i a mi m'agradaria estar en una fase en què no hi hagués invents. Ara, jo crec que hem de recordar, i que això sí que... En, en, en tal dia com avui, i no per 15 d'octubre, sinó per l'endemà de la roda de premsa, que s'han de fer invents perquè no es pot fer lo normal. És a dir, jo no crec que el president Mas digués un dia a mi el que m'agradaria fer és això. O que el sobiranisme digués a mi quan estiguem a l'octubre el que farem... Mira quina cosa més xula que farem. No, el que volíem fer, fer tots plegats a l'octubre era estar com a Escòcia. I per què estem fent invents raros que no podem explicar bé del tot i que no sabem valorar del tot? Perquè el que no és un invent i el que hauríem d'estar fent segons alguns i que seria el normal, no ens ho deixem fer. És que hi ha dues vies no? Per, per, pensar que es pot fer-ho d'Escòcia. Una és, evidentment, jo crec que les prioritàries. És a dir, si s'arriba a un acord, que sembla cada cop més difícil, una viapla visitaria posaria davant de la situació de diu, bueno, i ja del govern d'Espanya que ha de fer. Si té hi ha una majístia exactament com Escòcia. Que tampoc és exactament com Escòcia, no, és a dir, allà hi havia un partit que va dir, "Nosaltres volem més independència o més autonomia" i aquí es plantejaria un front que digués, "Nosaltres el que volem és la independència si hi ha una majoria suficient substancial", i llavors sí que el, diguem-ne, la relació de de política i de forces podria canviar, no? En canvi aquesta consulta a mi em sembla estratègicament un error, i és un error perquè devalua el concepte del vot. És a dir, aquí només participarà... És, és més una festa que una consulta, perquè ens entenguem. És més eh, el continuar el procés de sortir al carrer, de, en fi, d'una sèrie de coses, però no dona valor al vot, entre altres coses, perquè hi haurà molta gent que no considera que sigui una consulta vinculant i que, per lo tant, no, té cap tipus d'interès. No? I jo crec que és un error, entre altres coses, perquè només s'obre dos possibles incògnites a, de de Martine, que de Dalai, per a, definir ara. Primera, què farà el govern d'Espanya? I aquesta és, en funció d'això, la resposta que podria salvar, diguem-ne, like, alguna consulta d'aquestes característiques, que és demanar una intervenció al Tribunal Constitucional de dir, escolti, m'impugni també aquesta, perquè seria, evidentment, la sortida. Llavors és quan la gent poder sí que aniria a votar, a fer una manifestació. No? Però, en canvi, que la sortida natural són una, un altre tipus d'eleccions, no són aquestes. Que jo, jo parteixo de la base, com deia en Vicenç, que el que, que el que volem nosaltres és com a Escòcia, i això ja és impossible. No? Jo crec que voldríem una altra cosa, que és la unanimitat de Madrid, també la voldríem aquí, eh? la unanimitat per fer, per fer una altra cosa, diguem. I aquesta és la que trontolla en aquests moments. Ara, és la millor solució el que s'ha plantejat aquest nou en alternatiu? Jo estic en allò del millor possible, diguem. perquè? Perquè permetrà eh, una imatge al món, aquesta la continuarà la continuarà permetent, i aquesta era una de les fotos que es busquen aquest, en aquest procés, perquè també penso si algú pensava que el 9N anterior, fet via decret, era un punt i final, és que també ho tenia mal entès. És dir, en algun moment tots havíem comentat que el 9 fins i tot via decret, era una enquesta i tenia una part del que, del que comentaves. Dic, escolta, hi haurà gent que no hi anirà a votar els del no, potser no es mobilitzant. Ara passarà exactament el mateix. I el que comparo és... Eh, Podrem votar? Sí. Hi haurà urnes? Sí. Hi haurà meses? Sí. Eh, els majors de 16 anys hi podran anar? Sí. Serà el mateix dia? Sí. Serà la mateixa pregunta? Sí. És dir, hi ha moltes similituds amb el que hi havia plantejat fins ara, que a em fan anar, anar al diccionari i buscar la paraula consulta i continua sent una consulta. A partir d'aquí, tots els matisos oberts. Eh? Però insisteixo que l'anterior possibilitat tampoc era, tampoc era la millor opció possible, eh? perquè la millor sí, però era... fins ahir mm, s'havia venut com a una bona opció, eh? ho dic perquè sí, sí. ahir eh, el president Mas eh, efectivament va fer referència a, aquest, a, a, això en el seu discurs, no? que fins i tot el decret sense estar suspès, ah. fins i tot va dir sense estar suspès, també presentava dèficit. Jo després vaig sentir membres del Consell Assessor de Nacional molt més alegrement i amb, molts menys, eh, amb molta menys prudència, admetent que hi hagués hagut problemes amb el cens, que s'hagués pogut impugnar... A veure, fins ahir això no es deia exactament no, així, qu hi, qu hi molts... amb, amb aquesta claredat, eh? Crec, em, sem no. em sembla que els espectadors això... És es dir, que hi havia molts esculls, és evident, i el president ho va dir molt clar. Digues, jo crec que una de les virtuts de la compareixença d'ahir és posar llum i taquígraf sobre tot aquest procés. I acaba d'una vegada amb algunes cimeres constants i secretes en els quals, no ens enganyem, el tema de les plebiscitàries i la llista única o no ja hi era. El que passa que no hi era, Eh, llum, diguéssim. Mm -hmm. A partir d'aquí el que fa és dir, escolta, doncs, voleu parlar del procés, parlem-ne tots obertament. Crec que el que fa Mas és traslladar molta pressió a Esquerra i a la resta, diguem, i després no se n'amaga de dir, és veritat, hi havia uns esculls que per mi un dels, un dels molt clars era el tema dels funcionaris. És a dir, la Llanos de Luna ja estava actuant, ja hi havia molts indicis que tots els responsables municipals que s'impliquessin al el procés <coughs> rebrien una carta, rebrien una possible inhabilitació i, per tant, aquest nou N via decret potser també s'hagués convertit en una cosa molt similar a la que acabarem fent, diguem. Què amb aquesta ronda d'obertures, Xavier, no, més, David -més i... Que, més que llum... Veig taquígrafs, però ll llum... Llum... Francament, no. Veig foscor, no? Perquè una convocatòria de... Una convocatòria, diguem-ne, que no se sap de quina llei... De quina llei penja. No se No se sap o que és contra la llei i en tot cas no està emparada per la llei de consultes no referendàries que semblava que era el gran, el gran mantra de... que no té sens eh, sinó que és voluntari que no té que no té organitzada la participació sinó que hi ha 20.000 eh, voluntaris previsiblement d'una opció molt respectable però d'una opció que no té eh, autoritat perquè no hi ha una junta electoral o un equivalent. Eh, Escolti, això i les garanties democràtiques que ens havia promès el president no sembla que, eh, no sembla que encaixi molt. No? Això és, és l'aperiència de cafè i és més aviat eh, a Xicòria. No? És més aviat una espècie de macroarenys damunt, eh? eh una gran cremés, una, segurament una bona imatge, diguem-ne, continuar l'agitació... Però, però tampoc fingeix ser cafè, eh? eh? Tampoc fingeix ser cafè. Tampoc. Fingeix ser sí cafè. Jo crec que la virtut, perdó, eh, ja, perdó. No, per, la... No, sí, no, fitgeix, no, La... No, que... sí, fingeix la No, no, no fa veure. Sí, sí que fa veure, sí que, sí que la... fa veure perquè, com deia el Xevi, eh, és la mateixa pregunta, és el mateix dia, és, és dir, amb tota l'apariència, amb tota l'apariència de dir, em, votarem amb la urna, però esclar, amb, amb, amb uns locals de la Generalitat... Eh, és tota l'apariència. I i el que deia és una mica d'Escòcia. Escolta, a Escòcia van fer les coses bé. I a Escòcia van fer les coses, eh, no dic per, pel resultat que ha tingut, no, van fer el procés seu, el van fer bé, perquè des de 2007 van estar... No es va improvisar en dos anys. El Partit Nacional Escocès va posar en el seu programa avui la independència i va guanyar. I, I aleshores, clar, el govern... Però van estar molt de temps la senyora Thatcher, el senyor Major i, continuo, i, i, i molts altres tenint la mateixa actitud que han tingut a Madrid. Per tant, l'actitud de bloqueig i de paràlisi del govern central no justifica que es facin malament les coses. No justifica. Aquí hi ha dues opcions que estan fent malament les coses. I estan fent les coses... La consulta tenia uns dèficits democràtics importants. Aquesta és una espècie de conjunt buit, un, un, una cosa que no sabem què és. És a dir, hi haurà molta llum però no il·lumina res. David i Juanjo, jo, sí, per obrir jo, jo crec que tots els participants diguem, en, en el procés de la consulta sabien que l'Estat posaria totes les traves possibles i que en algun moment d'aquest pols eh, es podria passar de la pantalla de la consulta a la pantalla de la demostració de força. Això, diguem, més o menys tothom ho tenia, ho tenia clar. Quin és el problema d'aquest nou, nou N plantejat pel president Mas? Doncs no que no és consensuat, no és consensuat. Aquest, jo crec que és el el, el problema principal eh d'aquesta proposta, eh és que no té el suport de la resta de partits i per tant és una proposta ara mateix que només eh, només defensa només defensa ell, el president, i que caldrà veure com reacciona el govern espanyol, etc, etc. Jo crec que no no, no estic d'acord amb, amb amb això de que les coses no s'han fet bé, perquè el Partit Nacional Escocès en el seu programa portava un referèndum. I la resposta del, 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 del David Cameron va ser aquests senyors tenen un referèndum en el programa, han guanyat les eleccions, per tant, la meva jo, com a demòcrata, he d'acceptar aquest referèndum. Un referèndum d'independència. Convergència i Unió no va parlar mai de la paraula d'independència. El seu programa del 25, del 25 de novembre no hi era. No hi era. Parla d'una consulta per decidir... En el d'Esquerra sí hi era. parla d'una consulta per decidir el futur no de Catalunya. Estan fent una consulta, era un referèndum. Exacte, aquí, s'estava... S'estava bueno, plantejant una consulta, no, ara jo crec que no és consulta, però bueno... Sí. Bueno, i en un cert moment s'estava plantejant un referèndum, sí. quan sí. es va demanar les, les competències sí, sí, sí. a Madrid. En tot cas, no deixa de ser <susur> curiós que tots els... En tot cas, digitis... hauria canviat alguna cosa, això, tu creus? Eh? Hagués canviat alguna cosa, a Madrid, que en el programa electoral hagués posat que volien fer una consulta preguntant específicament sobre la independència? hem tingut la mateixa resposta. Bueno, eh, actual, actualment sí, però les coses evolucionen, eh? També van evolucionar el Regne Unit, eh? Des, de el, des del des de la defensa numentina de no fer-ho a fins a fer-ho, doncs van passar, un... van passar uns anys. Però no fer-ho era quan el Partit Nacional de les Coses no tenia majoria, no tenia majoria. Vull dir, el Partit les Coses comença a ser un actor important quan es posa a recuperar l'autonomia. Disculpeu, disculpeu, sí. haig, haig d'aturar aquesta tertúlia per un tema dels mòbils. Això, el... de, de, darrerament... Lídia, sembla que era el meu, eh? Era el teu? Acabo de pagar-ho. No és que no... Que... T'ho dic perquè m'ho acaben d'avisar. És que ens diuen, ens diuen des, de, des de casa que realment quan, quan hi ha un mòbil encès és que no se us acera. A mi em sap greu haver de fer aquest paper de senyoreta de renyar-vos de, no, no. per favor, faci'm el favor de pagar-vos. La no, culpa no. és de dels Robert. alumnes que no complim les que de... han apagats No podeu comunicar-vos amb l'exterior. Us tenim aquí segrestats durant tota l'estona de, de la tertúlia. Estupendo. Sí? Esteu bé? Si sí. teniu gana, us, us donarem de tot. No passareu gana, ni fred ni, res. però heu de pagar els mòbils. Dit això, uh, David, no sé si ja havies acabat una mica el teu raonament i escutem el Juan. No, no, sé sí, si l'havia sí? acabat. Ja, sí, sí. Molt breument per no repetir idees. Tan de bo hagués pogut fer una consulta pactada des de fa ja temps. Jo sempre vaig pensar que l'única alternativa que hi havia amb aquesta consulta eren les eleccions. Les eleccions autonòmiques, el nom de plebiscitàries és un nom adjectiu, és un adjectiu eh, que vol significar segurament el que hi hagi amb alguns partits al punt primer del seu programa, la independència, això no exigeix de cap manera la llista única. És a dir, poden haver-hi unes eleccions que siguin absolutament sense llista única i, per tant, es pugui tirar endavant. Jo mai m'hagués imaginat la proposta d'ahir, perquè, senzillament, des d'un punt de vista, diguem-ne, de jurídic i polític, la veig com un pas absolutament inútil. Per quina raó? Perquè no és una consulta. És un acte de mobilització ciutadana és un acte més de mobilització ciutadana, el que se li dona una apariència de consulta. I això sí que a mi em preocupa una mica. Per quina raó? Perquè és persistir en una cosa que jo crec que la política catalana tindria que començar a defugir, que és a l'utilitzar d'alguna manera les paraules indirectes, les al·lusions, les metàfores, els noms rebuscats per no designar pròpiament la cosa amb una paraula s'ha de recuperar la veritat. El que es farà el dia 9 ara no és de cap manera una consulta. No. És un acte de mobilització ciutadana. Lícit, per suposat, que pot ser útil, per suposat que sí. Tant és així que ara sí que diré una cosa que, contemplant-ho des de l'altra banda, si jo fos el president del govern d'Espanya, què faria? Aplicaria una cosa que jurídicament li deia abans d'entrar amb en Xavier. De la mateixa manera que hi ha negocis jurídics nuls, es diu que hi ha negocis jurídics inexistents que és un negoci jurídic inexistent, aquell del que hi ha una apariència buida de contingut, és que no és que la compravenda sigui nula, és que no s'han donat els requisits bàsics perquè fos una compravenda. No existeix. Llavors, jo, des del meu punt de vista, el govern d'Espanya el que hauria de fer és desconèixer absoluta i radicalment el que passarà aquí el dia 9. És ignorar-ho. Per suposat, perquè des d'un punt de vista jurídic i de conseqüències polítiques, és el no res. Clar, el, el no, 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 deixa, espanyol, no deixa de ser curiosa la, reacció govern. Eh, és a dir, ens ho farà veure, perquè segurament sí. eh, està en un dilema, no? Si, la, si ho, ho, impugna, perquè ho impugna. I si no ho impugna, perquè no ho impugna. Dir, no, algú eh... se li queixarà, faci el mm, que faci. Per suposat, però no? escolta'm, un governant, un governant, la primera cosa que ha de fer és saber prendre decisions en contra de l'opinió pública. De fet, el ministre sí, català, de no ha es aquest... No fet el govern d'Espanya des de fa temps, eh? Sí. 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 No, no aquests líders que... Que per un o sigui, costat el qualifiqui d'ocorrència, no? i per altre costat ja anunciïn que sí, que posaran la maquinària... La paraula d'ocorrència eh? lliga amb el que jo dic. Sí, de, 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 de l'anàlisi del qual... Discret, Madrid, eh, Madrid és, dir... pot acabar avalant. Ja que... eh, és a dir, convertint el que no és una consulta, una consulta. Si s'equivoca en, la, en la mesura de la reacció. Em despullo. Tinc l'esperança de que en Rajoy, donat el seu tarannà, no ho fas. No, no però creix, Camacho, crec, una de... En relació al, al cafè del Xavier, per entendre'ns, jo crec que una de les virtuts... Que no, que era una compareixença molt difícil, la del Mas d'ahir, en què s'hi jugava molt i tenia molt poques cartes. Però una de les virtuts és que jo crec que va subratllar molt eh, precisament que no era cafè. Diu, escolta, això que farem eh, no és... La, hem de fer unes plebiscitàries o de bretas, unes plebiscitàries, això és una, una cosa... Man, li va dir consulta anticipada però la, la va ell mateix la va d'avaluar més en la lectura de consulta del que hem fet fins i tot alguna de les portades als diaris d'avui. La va vendre Vicenç, no? Però no, però no sí, però, sí, no, sí, però no estic d'acord, però, no? però com ho inventa al principi, farem la consulta. Perdona Després és veritable que la consulta de veritat serà una altra, llavors, això és el que va fet important mi em sembla de la compareixença d'ahir, és que proposa una cosa que no se sap ben bé què és, que és una espècie de mantra en la que mmm tots estem un altre cops embolicats dins d'una gran bombolla però ho fa sol. No ho, fa, no ho fa ni com líder dels partits sobiranistes, ni em sembla una mica estrictament com a president de la Generalitat. Ho fa ni tan sol com a líder de Convergència i Unió. Ho fa com president de Convergència. No. Eh, Això perquè... sí, no ho... Sí. diré què. Gens. Perquè em sembla que el que ha començat és la campanya electoral. Perquè quan ell anuncia que hi ha una consulta anticipada i que la de veritat són la, de la, la, consulta de veritat són les eleccions, ja està començant, de facto, no dic de iure, la campanya electoral. Jo no comparteixo el diagnòstic de qui sortia. Jo crec que sortia una persona que s'ha carregat el procés sobre les espatlles, personalment, d'una manera fins i tot... Eh, que s'ha carregat i li han carregat, eh? És dir, jo a vegades faig la conya... El Mas té un problema, que és que el nom és molt curt i ajuda molt a fer a titulars. I és més fàcil dir el, el, relevo de Mas que el relevo de Martínez i Lujo, no? Sí, sí, sí. És tan llarg que no té cap un titular. I per tant, tot s'ha massificat. S'ha sí. convertit en Mas. Jo crec que el Mas veu una situació molt complicada i diu, això ho he de treure endavant jo i surt ell en aquesta soledat. Ara, per què està sol? Ostres, jo torno al començament. A cada bugada perdem un llençol. El referèndum a l'escocesa és 100 la consulta eh, que teníem era 80. La consulta que ara tenim és 40. Eh, uh, quins llençols perd? Perd dos llençols, fonamentalment. Eh, uh, credibilitat democràtica, el referèndum en té més que el que tenim ara, i capacitat d'unitat. És més fàcil posar-se d'acord amb el referèndum que amb els invents. Si hi ha invents, cadascú té el seu. És que nosaltres ara diguéssim, va, anem a fer un invent per sortir d'aquestes. I, sobretot perquè... I sobretot perquè se'ns havia promès dia darrere dia que aquesta consulta es faria que aquí I el que deia, escolti, mirem-ho, això no és gaire probable, etc. Pràcticament, pràcticament el tractaven com un antipatriota. Eh, tots en <laughs> hem dit que hi havia aquesta possibilitat, teníem un. Però tu i no ho van parlar els partits que estaven negociant, diguem-ne, al saló de la Generalitat, no ho van parlar perquè això havia d'arribar, tots ho sabíem, tots ho havíem comentat. Per què quan sí, quan no no es dius, escotim, quin és l'alternativa? Jo crec que només hi ha un partit que digués l'alternativa és sí o sí. Que la esquerra. Sí o sí, anem contra la llei o anem contra la constitució i fem la llei catalana i aquesta és la i la CUP i la CUP, evidentment, però ni iniciativa ni unió dins de la de la de la Federació Convergència Unió mai havien dit, escotim, ni jo crec que Convergència mai havia dit, el trencament serà per pilotes, diguem-ho així, no? perquè nosaltres valem més i hem fet una llei que tira mm. cap endavant. I aquí ha sortit tota aquesta diferència, que després ja podem cap a on ens porta. Ara bé, aquesta no és una consulta. Jo no estic d'acord amb el que deia en Juan José López Això el que ens posa és davant d'una evidència que fins i tot pot ser molt arriscat per tot el bloc sobiranista, que diguin això ens valida internacionalment? Jo crec que no, que ens desprestigia. És a dir, eh, un, una, fi, no un, país que intenta tenir un estat, el que intenta fer són les coses d'alguna manera que siguin vàlides a nivell de la legitimació democràtica. I això, efectivament, és més una festa que una validació Però, democràtica. Però el desprestigi jo, jo crec que podrà diferent, venir o no venir, eh? depèn de qui no se'n faci? És a dir, això... què es fa amb el resultat de, del que de, de surt? On es, es no no, no, no. A dir. No us sembla que parlem més de la consulta del que segurament en van parlar els polítics el divendres de la setmana passada, segurament? Perquè jo n'estic... Perquè jo n'estic absolutament segur... Que van parlar que... de les eleccions? Perdona'm, l'únic que discutien era la llista única. I llavors això de la consulta aquesta és la torna per no haver arribat a la consulta única. I llavors encara es manté la possibilitat de la llista única, perdó, sobre la base de què? De donar-los amb els partits, diguem-ne, més radicals amb la seva posició sobiranista, el compliment. Sí, hi haurà una consulta, una forma de consulta, però és una torna pràcticament inmeditada, perquè el tema fonamental és el que jo dic, de... el... no, que no crec, hi ha altra sí, cosa és... que una sortida que són les eleccions. I llavors, en aquests moments també s'ha de dir una cosa, és que s'està parlant d'una llista única per un partit representat pel president, que mereix tot el respecte, però que en aquests moments té unes expectatives electorals molt més febles que Esquerra Republicana. I en aquests moments és lògic i natural que hi hagin enfrontaments. Amb això, una part del país que està molt acostumat a aquesta expressió de fer pinya, però que quan aquest país, per exemple, si arriba a ser independent, tindrà que oblidar una mica el de fer pinya. Per què? Mm, perquè, perquè escolta'm, un país normal funciona que cadascú defensa els seus interessos. Doncs bé... Escolta'm, en aquests moments se'ls demana, per exemple, amb els d'Esquerra, que facin aquest sacrifici. Bueno, doncs jo no sé si el faran o no el faran, i no és el meu tema. Però el que de veritat s'està discutint políticament a Catalunya en aquests moments és això. I el que més em dona la sensació que és la torna. Farem, ara estem, estem veient com Artur Mas uh, uh, participa en aquest acte de, de, de Montjuïc. De seguida que veiem que es posa davant del micro, l'escoltarem. No deixem... Tenim, tenim aquest ull. No, allà no. Allà que tu l'hobs posat posat aquí, però tiban el fil del que deia al Juanjo, mmm, creiyo que llavors la, disc la discrepància forta no està tant en si aquest 99n és o no és, sinó en com es plantegen aquestes eleccions i aquí s'està guanyant temps per intentar buscar un acord però, segons, a com servirà si aquesta solució. Honestosament no estic d'acord amb quedes que feinem tant la consulta que hi ha convocada. És a dir, perquè a vegades ens caracteritzem per anar descafeinant, descafeinant, descafeinant les coses i em sembla que no és ben no és ben beixi. no hauria de ser ben bé així tàcticament, diguéssim. Jo no m'he amagat que sóc partidari de la independència i, per tant, entenc una mica que tot això és molt complicat i que no estem parlant d'una cosa banal, perquè aquests processos no hi ha cap manual escrit de com s'han de fer i, per tant, una certa improvisació te la trobes pel camí, diguem, eh? D'aquí a dir no servirà de res, i torno al principi, diguéssim, després vaig per la llista única, diguem-ne, eh? però no crec que sigui ben bé així, perquè al final el que això el que manté és una imatge al món de, mira, escolta'm, aquí hi ha, una, hi ha un país que vol votar i és capaç d'inventar-se 50 històries, llavors diguem-ne -hi el que vulguem i posem-hi eh, el tema folclori pel mig, diguéssim, però en tot cas la imatge que traslladarem és aquesta, i per no ho descafeinem tant perquè no deixa de ser curiós cara ara alguns dels que estaven descafeinant d'una manera clara la consulta feta via decret, ara resulta que mm, troben que allò era el millor possible i que el que ha és això. És a dir, que estem visquent constantment unes anades i vingudes de totes les bandes. Bueno. Per tant, que Obregués la sensació que a mi em queda és que sí. no servirà absolutament de res. Però, I, però llavors, llavors no de fet, és a dir, no és un procés polític, és un procés de màrqueting d'un país que vol votar, llavors no, és no, millor eh? posar-ho no. amb assessors que diguin, és, és si un un procés... visualitzar que, és que és... Una, Un cop més, perquè ja, ja per milions de persones per arribar, al carrer. he dit jo, una mobilització ciutadana. Però torno a la llista unitària. És evident un que el que fa ahir el president Mas, és traslladar l'epicentre de tota la qüestió. Tots teníem l'epicentre al 9n. I el que fa més és descobrir, una mica tot això que certament s'estava discutint en totes aquestes cimeres. De què parlaven a les cimeres? Bueno, en bona part havia n'estat parlant de la llista unitària, que hauríem que hauríem d'explicar què vol dir unitària, Només dié, eh? Veiem alguns consellers que acompanyen Artur Mas en aquesta ofrenda floral a la tomba de Lluís Companys, veiem al conseller de Justícia Germà Gordó, Santivila, Allà hi ha algú que no li veig la cara, entre Santi Vila i Artur Mas. Ferran Mascarell. Ferran Mascarell pel cabell blanc. L'hem descobert perquè Bellot cal... també hem vist a la consellera Aneus a Neus Monté, la consellera de, de Benestar Social. Estan tots acompanyant el president Mas en aquesta ofrena floral i estava previst que després d'aquesta ofrena, Boi Ruiz, el conseller de Sanitat, i encara en perd un o altre, eh? Potser la presidenta Gispert? No sembla que hi sigui. O és sigui. govern, no? Això és govern. És govern, és govern. Obert, sí. Hi ha algun altre conseller que acompanya el president Mas... en aquest acte. <laughs> Doncs, com deiem, estarem pendent dels dels discursos que pronunciin el el president Mas i també Nuria de Gispert quan acabi, diguéssem, la formal. Estàvem, no sé si ja passaves al el tema eleccions. Sí, el tema eleccions o no, és dir, sobre l'anterior Ronche, és dir, d'alguna manera que aquest aquest procés serà del tot legítim, és el que deia i Mas, és dir, serà legítim quan votem. És dir, quan quan algús s'hagi presentat a unes eleccions amb un programa electoral molt clar conjunt o separat. Aquesta és tot una altra discussió, És evident que el, el president va dir jo vull anar amb una llista... No, perquè ho, ho, ho va posar tot com a condició gairebé seguida. Eh? Va dir eleccions plebiscitàries, llista unitària. És que va, si no, donava sessió que no pensava convocar-les, eh? Mm, D'acord, sí, sí. és Això, és, això és que vols. en tot cas, sí, sí, sí. se li agraeix sí, sí, sí. que digui no. la seva estratègia. Llavors, a partir d'aquí, sabrem la dels altres. Ja ahir Esquerra va dir clarament, ja ho havia dit els últims dies, la CUP va ser... Clar, desdic... segurament els, els més, els més va dir Esquerra que sí ser. i que no, no? Al mateix temps. Va, va dir que condició. sí i que no, i va obrir la porta, és a dir, jo crec que aquí queden molts mesos, eh? Per Això que... tardarà molts mesos a dilucidar-se. És a dir, per entendre la roda, tant la roda de premsa d'ahir com per entendre el que està passant, sigui per carregar-s'ho o per donar-li valor, jo crec que és imprescindible recordar que aquest procés té un escenari polític en partits i té un escenari cívic eh, que està passant al carrer. Això ens pot agradar, no agrada, igual, a mi m'agrada més aviat que hi siguin tots dos, eh? que només si fos el del carrer no m agradaria. Però jo crec que no s'entén aquesta sortida, l'invent, si no s'entén que el Mas tenia, eh, per entendre'ns, coses que el tiraven en dues direccions diferents. Una, la que deia molt bé el Rafael, hem de fer una cosa que el món pugui homologar, que sigui raonable. Però una altra, no podem Eh, malbaratar, ho dic en positiu, eh? es pot dir no en positiu, però ho en positiu, no es pot malbaratar la il·lusió positiva del milió llarg de persones que van sortir per la meva baixa. I això són coses que porten en direccions diferents, perquè aquest, aquest milió de persones té una pressa, té una impaciència, que, pot, que, es, que es pot explicar, i l'altre demana una paciència diferent i demana uns ritmes diferents. En eh, Mas tenia un sentiment molt complicat de fer, que és no fem res que perjudiqui el procés, és a dir, no fem una fantutxada que sortim en els diaris a la secció d'humor, però tampoc fem, diem a la gent, escolteu, el nou a casa i esperem que ja farem un dia eleccions. I allò s'ha ha de fer un invent estrany, és estrany, però és que té dues, eh, dos vents des de la seva perspectiva i des de la meva també, dos vents a preservar. Diem-ne la seriositat del procés i la il·lusió de la gent, que això, això és valuós. Mm -hmm. això té, i és... Avui, avui, quan he mirat l'avantguardia del Bans de Venir, la idea que he tret és precisament el que acaba de dir Vicenç, que la compareixença del president Mas d'ahir hagués estat impossible sense el recolzament de l'Associació Nacional Catalana. I llavors això ens confirma una idea de fons que s'ha de tenir molt en compte i que l'ha de tenir molt en compte el govern de Madrid que és que Catalunya una part substancial del poder polític està al carrer i no està a les institucions. Veiem ara que la mesa del Parlament també retreia, retreia homenatge a, a, al president a Companys, feia la seva ofrena floral, per tant, continua la litúrgia habitual a, dels, a, de, de tal dia com avui a, a, a Montjuïc. Um, David, hem, faig una pregunta concreta mm -hmm. i després la responem. Hi ha la, la sensació també que eh, el, aquest nou 9N, que això ens costarà molt de dia, eh, els pròxims dies, el nou 9N, pugui ser utilitzat també com un termòmetre de mobilització. És a dir, en Masa hi va utilitzar consulta anticipada abans de la consulta definitiva, que són unes eleccions de caràcter plebiscitari, i ell amb la condició claríssima de llista única i mandat clar en el programa electoral. Però... Um... Hi ha coses per les quals ja sabem per què no serveix aquest nou 9-N, però de les coses per les quals encara pot servir hi ha la de voler mesurar quina és la capacitat de mobilització, qui respon, qui participa, qui, qui vol anar a votar... I, eh, encara que només contemplis una part, no? perquè ja saps que hi ha una part que no es mobilitzarà, però la part que es mobilitzarà, eh, no sé si erròniament o no, es prendrà la temperatura, en aquest sentit, perquè no sé si tampoc serà molt de fiar. Però és evident que serà així. Vull dir, és evident ara que els mitjans de comunicació internacionals i també Espanya veuran a veure què passa, què passa al 9N. Jo crec que el 9N sempre s'ha plantejat i sempre hi ha hagut la idea de que es plantejava com una operació per demostrar que l'estat espanyol no deixava votar els catalans. L'estat espanyol no hagués permès mai una consulta en, en, en cap condició. Llavors, <coughs> és un escenari que es coneixia des de fa dos anys i a mi el que em preocupa és que durant aquests dos anys diguem, en el qual diguem, hi ha hagut la idea de fer aquesta consulta, eh, els dos principals líders que portaven això, que eren Artur Mas i Oriol Junqueras, no han sigut capaços, en dos anys, eh, de planificar una resposta eh, consensuada i unida davant del que estava avançadíssim, que és el que passaria, que és que hi hauria aquest recurs davant del, davant del TC. Llavors, diguem, la, la, això és el que, diguem, des d'un punt de vista diguem, polític, Uh, és el més rellevant del que està passant aquests dies, perquè si aquestes, aquestes dues persones diguem, no han estat capaços durant dos anys de posar-se d'acord per fer front a una cosa que se sabia que era que el TC no deixaria de fer la consulta, ara aquestes persones s'han de posar d'acord per fer una llista única, per fer una cosa que és molt més complexa uh, i difícil que és una DUI, que és una declaració unilateral d'independència. Uh, vull dir que jo crec que el que està passant ara hi ha bastantes ombres, i a mi em fa ser una mica pessimista, deixeu-ho així, ho dir així, sobre, sobre la, la, la direcció que agafarà, ara, que agafarà ara el procés. Ara hi ha moltes incògnites. O, o ells dos es tanquen en una habitació i tornen diguem, a posar-se d'acord i a funcionar com un tàndem, que és un tàndem que fins ara ha funcionat molt bé, amb dos lideratges diferents però complementaris, o realment ens veiem abocats a, un, a, una nova etapa, eh, diguem, en el qual diguem, no, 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 aquesta unitat que fins ara ha presidit el, el procés no hi serà tant. Uh -huh. De fet, Mas ahir va fer referència a aquesta unitat. S'haurà de desenterrar en algun moment, si es vol, si es vol que això arribi a, a bon port, no?, des del seu punt de vista. Però tot i això, deixem que faci... Eh, que pensi una mica sobre la teva pregunta, no? Jo crec que és que la mobilització social no la pots utilitzar cada cop que vulguis. És a dir, jo crec que no cal comptar-la perquè tots sabem que és en fi, un sentiment majoritari que està al carrer i que surt al carrer quan cal però és que aquesta consulta, hi ha una part d'aquesta mobilització social que ja no anirà. És a dir, estem veient que Iniciativa està dient nosaltres ens estimem més fer manifestacions a fora que, que, que votar. És a dir, no és una consulta, si és que... Jo crec que no és una consulta, hauríem de veure la semàntica. És no? una mobilització. És una mobilització. I, a més a més, com a consulta, no fa il·lusió. Els que volien votar i molta gent que volia votar, això no els hi serveix. No fa il·lusió a tothom. A tothom, no? No fa il·lusió no. a tothom, efectivament, hi ha molta gent que li fa il·lusió, perdona, però dic, fins i tot del bloc de mobilitzat ja pels carrers i tot això, no tots els hi fa o pensen que aquesta rabia, i ja vols, aquest és el arrot. És dir, és que es pot desmobilitzar una part de la mobilització temporalment, eh, perquè jo crec que és molt mol, no, eh, diguem no una culpa no cultermini, no? No crec per a que es di, jo crec que el, que el que no podia ser, és que néssim, suposant que es haguésim posat, d'acord, per anar directament a Pla Vicitat, i el 9 havia de passar alguna cosa. És dir, tots havien posat tant l'objectiu en el 9N, que jo convoques crec el, que no, no jo crec que no s'entendria, no s'entendria, ja no hi eren a temps hores d'aire, no s'entendria que no hagués passat res. I el i el que fa aquest 9 que jo en continuo diguem consulta i sé tots els matisos que hi podem posar al darrere, diguem eh? Eh, el que fa és continuar permetent la mobilització i la imatge al món de les urnes, insisteixo. Llavors, a partir d'aquí, eh, el que fem és posar l'epicentre en un altre lloc. és amb la llista unitària, en deien en David, què és unitària? Perquè, clar... Unitària és pel que a mi hem perdut algú. Hem perdut la CUP... Unitària no seria mai cap cas. Dir, I aquí hi ha tota és... una altra discussió. I això és, jo entenc que sigui molt complicat de fer. Per un costat dius, eh, no s'entén que amb tot aquest temps no hagin arribat un acord, jo entenc que no estan parlant d'una cosa menor, diguem, eh? Uh -huh. Perquè una llista unitària, per fer què? Per declarar la independència, per anar a, a, a fer un govern fer que què? llavors no manem uns consellers tècnics i en l'hemicicle no es parla d'absolutament res més que no sigui procés, amb un compromís d'unes eleccions normals, diguem, al cap d'un temps, és dir, aquí han de discutir moltes coses. Perquè com se suma eh, qui és qui i el pes que té cadascú en aquesta llista unitària, i jo entenc tot el problema que té això, eh? és dir, perquè i és en aquí on s'haurien de posar d'acord. Eh? Per, per l'altre costat, és un partit que està disposat a entrar al govern i que ho va demanant, no és que li demanin, és que ho ha demanat, no seria tan estrany que entrés en una llista unitària, diguéssim, ara, la discussió, jo quan voti aquesta llista eh, vull saber per què és, diguem, no? Eh, això no és el que va demanar i... perdones, És el paper el paper de la societat civil. Aquesta llista, quan diguem unitària, uh -huh. que tots tenim al cap, que és Convergència, sense unió o amb unió i esquerra, quin paper hi fa eh, l'Assemblea, quin paper hi fa Òmnio, més dir, què vol dir unitària. Eh? Aquest és un altre element no menor perquè el procés es capitaneja des del carrer en algun moment. No, ah, no, no és el que li va demanar eh, ahir... Quan vam escoltar el president Mas es va donar la sensació que el missatge era per Esquerra, sobretot, no? I, que, i, que, i que li posava d'alguna manera la, la pilota sobre la seva taulada. Uh, dient si les eleccions seran si són, si són d'aquesta manera. Quan ahir escoltava Muriel Junqueras a la tarda, quan parlava d'eleccions, uh, va ser molt clar. Va dir, no, no, si sí, a mi ja em sembla que és una, la, la, una opció bona, però vull saber, abans de saber amb qui, el com i el quan, vull saber per què. No? És a dir, que d'alguna manera va ser una manera de tornar-li la pilota al president Mas i dir, no, no, sí, candidatura unitària, per fer què, per exactament? Fer per fer-ne d'avui, immediatament, després d'haver assolit una hipotètica majoria absoluta, per obrir un període d'un any, que és el que marca el Consell de, de Transició Nacional, és a dir, i que la declaració electoral vingui al final d'aquest any de treballar, és a dir, aquí és on ara segurament hi ha la discrepància Això té, principal. Això té sentit, el que diuen Junqueras, té sentit. Té sentit perquè, i a més, s'ha de fer una pregunta anterior. Per, no per què, per què fer, sinó per què serveixen unes eleccions. Potser no hi ha una altra solució, però n'hi ha d'altres però bueno, mm, immediatament uh -huh. és difícil que n'hi hagi d'altres. Però és que ja sortim d'unes eleccions anticipades. Fa dos anys, encara no fa dos anys. I per què han servit aquestes eleccions? I com s'ha governat aquest país? I diguem-ne, d'aquestes eleccions sortia un mandat de fer un procés no sé què, però sortia un altre mandat, que és dir, escolta, administrin les coses. El primer any d'aquest mandat el Parlament de Catalunya va aprovar una llei. Eh, es van prorrogar els pressupostos. Eh, actualment sembla que no hi hauran pressupostos. Què és això? Estem tot el dia de festival i em sembla molt bé els festivals i que la gent eh, ho dic en el sentit positiu, que la gent s'expressi que la gent es manifesti, etc. Però a més de fer tot això, potser que, potser que, els, potser que la classe política panqués, governant i que els parlamentaris perquessin eh, legislant. I això em sembla que és un buit tremendo. Tornem a unes eleccions quan <coughs> ja les van fer fa dos anys. Per tant, aquí hi ha un, hi ha un problema de, de soliditat, de, de solidesa, de la política catalana en general, em sembla, a mi. Eh? la política catalana ha entrat en una fase d'excepció, va entrar en una fase d'excepció, crec, a partir de la manifestació gran, de la primera gran de l'11 de setembre, i és un període que no es pot allargar, i jo estic d'acord que al costat de l'estat d'excepció ha d'haver-hi de governança, i si no es produeix hi ha un dèficit. Però a mi el que em sorprèn, i ho he dit al dret en un cert sentit, és que no ha passat res que no poguéssim esperar. És dir, que, que, el, que el Constitucional digui el que digui, que el govern... Es... Llavors, per què tenim aquesta sensació de... Dir, si aquesta mateixa taula, eh, ens convoquen fa sis mesos i no ens pregunten què, vol, què voleu que passi, sinó què creu que passarà. Una porra, eh? Una porra no, sí, no, sí, no, futbolera. Tots hauríem dit, mira, es convocarà una consulta, no es farà, anirem a unes eleccions, aquel, el dia de la consulta, com no es podrà fer, farem alguna cosa que a mi m'hauria agradat més que fos una manera rara. Mira, aquesta vegada ho fotarem cap per vall, val. Mm -hmm. Doncs aquesta manera cap per vall, més que una cosa que es pugui confondre amb una consulta. Tots estàvem pensar, passarà això. Mm. Eh, i ara que està tot s'ha jodut Quan quan tots pensàvem que aniria cap aquí? Sí, però és algú que... va començar a pensar que això no. I jo crec que és quan va començar a aparèixer el càlcul electoral. Jo Sí, si, sigui dals uns dels altres o dels de més allà, eh? O o de tots. Quan van dir, "Ostres, molt bé, sí, però i on eleccions? Tu?" Però llavors, mmm, ens hi juguem alguna cosa en aquestes eleccions. I jo crec que en aquest moment un pla que podia ser bo o dolent, però que el que no era era era, era obscur, era clar, era una cosa que estava escrita i que eh i per fer què? Doncs, per fer una declaració solemne que portés una era una cosa més o menys explicada. I jo crec que aquí s'ha interferit el càlcul electoral. Mira, jo, jo diria, Vicenç, que aquí hi ha una diferència. Dius, tots nosaltres fa un any haguéssim dit això, cert? Jo ho vaig... Com, com, a, com a profecia, eh? Ho vaig escriure. Però és que, clar, és que nosaltres no som la generalitat de la gent. Tenim un nivell d'informació una mica superior i dediquem una mica més de temps a pensar-hi. Perquè és el que ara jo volia dir. Teniu en compte que aquesta consulta es va plantejar des del primer moment com una consulta extraordinàriament sèria. Em refereixo a la primera, la que es tenia que haver celebrat. Llavors només tenia dues possibilitats, que el govern no hagués impugnat i s'hagués pogut celebrar d'acord amb la llei espanyola. I ara diré una cosa que no es diu mai, però que d'alguna manera es donava la sensació, quasi bé sense dir-ho, que era el que podia passar, que arribat el moment, si el govern d'Espanya no deixava, es trencaria la legalitat. Llavors, aquesta idea, jo sé que sobta una mica, però aquesta idea expressada amb aquestes paraules o amb unes altres, era el que molta gent de bona fe ha estat vivint. És a dir, la consulta es farà. Quantes vegades s'ha dit això? Es farà, caigui qui caigui. Llavors, doncs, escolta'm, això significa que si no es fa d'acord amb la llei espanyola, es quebrantarà la llei. I iniciem aquest procés d'independència. Llavors, què és el que passa? Que ara, arribat el moment, això no ha passat. I des del meu punt de vista és bo que no hagi passat. O sigui, no és que ho estigui reivindicant, però no ens enganyem, sí, no, no. Amb, tota, amb tota aquesta gent, amb tota aquesta gent, d'alguna manera, ara li estan donant un sucedani. I per això jo pensava...Axicòria. ...que l'únic que de veritat podia salvar, jo diria, quasi bé amb elegància, la situació, és escolteu, no es pot fer la consulta, però es faran unes eleccions. Digue'ls-hi com els hi diguis, amb llistes com siguin, Escolta, anirem en el punt primer, amb la independència, també convergència, que ja es tindria que haver definit, per suposat que sí, i escolta'm, i que surti el que surti. I com diuen a Madrid, a qui en Dios se la dé, San Pedro se la bendiga. És clar, llavors, tot això, home, a mi em dóna la sensació que en aquests moments hi deu haver-hi molta gent de bona fe que està, diguem-ne, sorpresa. Inclús, diria, que dintre de mitjans de comunicació, normalment doncs, defensors de les opcions independentistes, en aquests moments he captat amb alguns dels seus representants doncs, una certa sorpresa. Ara, ara hi entrem, perquè també m'interessa preguntar-vos eh, això que el, que el Juanjo en diu sucedani i que dona per fet, que hi ha gent que l'haurà de sabut. Eh, jo crec que és una cosa que està per veure, no? Quina serà realment la, la Esclar. resposta de la gent? Està per veure i, i farà molt la reacció que tingui Assemblea Nacional de Catalunya i Òmnium Cultural, que han deixat per l'acte que tenen, aquest diumenge que ve, mm -hmm. d'alguna manera, la seva... quina serà el seu criteri, quin serà la... dir l'ordre la... que donarà, no sé si és massa dir-ne l'ordre, però sí una mica com... Quina posició adoptarà davant d'aquesta nova proposta. De seguida ens hi posem. Deixeu-me connectar un moment amb l'Anna Figuera, que és qui ha seguit el que passava al cementiri de Montjuïc en aquests últims minuts. I, Anna, nosaltres esperàvem una... un Parlament d'Artur Mas, també dic que els periodistes aquests dies, en fi, el dia que revisem com estem fent la feina, eh, també, serà, també, també hi haurà tema, perquè ara m'estic llegint la nota, com a mínim la nota de la Generalitat, i el lloc posa que havia de parlar, i es veu que al final no ha parlat. Era, era més desig nostre que, que previsió? Probablement és més desig nostra que previsió, però no perquè a nosaltres ens acudeixin que el president hagi de parlar, sinó perquè habitualment en aquesta ofrena el president Companys, doncs el president de la Generalitat sempre, després de fer l'ofrena amb els membres del govern, amb els consellers, doncs fa eh, uh, aquest Parlament. Aquest no ha estat el cas i davant de la sorpresa de tots els mitjans de comunicació s'han anat al Parlament de Catalunya perquè d'aquí una estona, potser probablement d'aquí una hora, doncs hi haurà a la sessió de control president Artur Mas i allà doncs ja parlarà. Però sí, ens ha sorprès tot i que com dius Lídia a la convocatòria no deia que es faria una una declaració, però ja di cada any aquí en en aquest fossar doncs sempre el president Artur Mas doncs i els altres presidents de la Generalitat sempre han fet una declaració. Qui sí ho ha fet han estat els membres d'Esquerra Republicana. Oriol Junqueras no ha vingut com tampoc ha vingut eh Toni sí, per part d'Iniciativa, però per part d'Esquerra Republicana, Anna Simó ha assegurat que la perspectiva del temps, diu, permet veure el que al fons al final serà important. Evidentment ho ha relacionat amb aquest context, ha insistit que que caldria són unes eleccions per després fer una declaració unilateral d'independència i ha tornat a insistir que la proposta del president Artur Mas de fer aquesta consulta diferent a la prevista el pròxim 9 de novembre doncs, eh, no estaven massa d'acord, és que no suport, però que li donaran suport des d'iniciativa el mateix discurs que, que ja van emetre ahir Dolors Camats assegurat que creu que hi ha d'haver un retorn a la unitat, però una unitat que no passa poc per la consulta prevista el 9 de novembre tal com s'esperava, sinó que ells proposen una mobilització amb el suport institucional. Ah, ja han passat també els membres, com m'havíeu comentat també la tertúlia, perquè ho heu vist, els membres de la mesa del Parlament, amb la presidenta del Parlament al capdavant, Núria de i ara en els no, no pròxims minuts les ofreres també seran del PCC i d'altres partits polítics. Doncs moltes gràcies, Anna, per explicar-nos què ha passat. Segurament d'aquí a poca estona el corrent de fer ja del el focus, com bé dius, eh? i anar cap al Parlament i veure si el Pensant Parlament... Ens anem cap allà. Sí, no? Ràpidament. Doncs escolta'm, tornarem a parlar quan siguis al Parlament allà, segurament sí que escoltarem tant a Artur Mas com a Oriol Junqueras. Gràcies, Anna. A vosaltres. Que vagi molt bé. Són quatre els minuts que passen de dos quarts de deu del matí. Avui una mica desmarxats d'horari perquè estàvem pendents del que passava a Montjuïc. El que fem ara és donar un cop d'ull al trànsit.